El projecte Rural Hub Masia de Castelló pretén estudiar i valorar si aquest nucli de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant podria ser un lloc idoni per portar a terme propostes de recerca com la recuperació del patrimoni, l'autosuficiència energètica, la digitalització, la cohesió social i territorial o l'impuls de la bioeconomia. El projecte va ser presentat el passat dissabte a l'Auditori de Vandellòs i va comptar amb Alba Font, autora de l'informe de base del Pla Urbanístic de Castelló, i investigadors i docents de la URB i de l'Institut Europeu del Disseny i del Centre d'Innovació, Recerca i IED de FIGroup. Desarrollar un proyecto de desarrollo de algo relevante por el momento que estamos viviendo de transición económica, de transición energética, de transición de modelo productivo, pero centrado en el mundo rural. Y hemos entrado en contacto bastante casualmente con la experiencia de la Masía de Castelló, gracias a una colega mía que está aquí, que ha hablado antes, que es la Alba, y hemos empezado a hablar con la Asociación de Vecinos para ver cómo nuestra idea encaja también con sus propias ambiciones y compartirla y hacer que esto se convierta en un proyecto común con perspectivas, y esto es muy importante, es el motivo por el cual nos reunimos hoy, para poder aprovechar las convocatorias a Next Generation de fondos europeus. Apoyar l'associació que sempre ha fet moltíssim per la Masia de Castelló a recuperar plenament el patrimoni. No només el patrimoni històric, el patrimoni material, però també el patrimoni material, en termes de memòria cultural del lloc i sobretot donar-li nova vida al territori amb noves idees, noves activitats i nous projectes que puguin portar més gent, més interessos i sobretot més vida en termes creatius i en termes de construcció d'un entorn més sostenible. Aquesta presentació va ser la primera presa de contacte per valorar quines de les propostes que inclou el projecte poden encaixar en la Masia de Castelló tenint en compte l'informe urbanístic elaborat l'any 2017.